Fa 8 mesos. Sí, soc nova. I on medites? A l'inici vaig venir molt al dojo. En aquests moments una mica més a casa perquè tinc uns horaris una mica complicats, però sí intento venir com mínim una vegada aquí al dojo. Com contribueix a la teva vida personal i professional la meditació? Home, la meva vida professional es barreja molt a la personal, soc músic, doncs quan ets músic hi ha coses molt semblants amb la meditació. La disciplina, la constància i l'atenció plena, perquè tens que estar al moment i la meditació és el mateix, o sigui, no pots pensar-hi en moltes coses. Doncs amb la meva parella vam coincidir que ens agrada molt la filosofia zen i la filosofia oriental i vam trobar aquest joc. I doncs m'agrada molt intentar barrejar-los. Encara no tinc experiència amb això, però m'agradaria molt més perquè soc músic de jazz, improviso, i sempre tens com aquesta por de i què diran, i què tal si ho fa mal, o jo què sé, coses així, no? I doncs quan medites, en teoria, tens que estar ahí al moment. La improvisació és el mateix. Sí. Què t'està sorprenent de la meditació? Que surtes diferent al carrer. Estàs com més amb el teu moment. O sigui, sí que és veritat que els músics ja tenim aquesta part, que estem sempre pensant en moltes coses creatives, no? Tot el temps, però amb la meditació com que et tranquil·litzes amb els altres problemes que tots tenim i doncs això és molt gratificant en realitat, encara que tinc pocs mesos aquí al dojo, però sí. Què et va dur a començar a meditar? Doncs més que res que estava passant una temporada una mica mal en la meva vida personal i vaig anar-hi al metge, depressió, ansietat, totes aquestes coses, i doncs em va coincidir trobar la introducció del dojo. I vaig començar les dues coses i, ostres, me va encantar en realitat. Sí. Què li diries a algú que està indecís o que com creus que el pot? Jo, primer que res, que tinguin una ment molt oberta, perquè molta gent es tira una mica enrere, no? De meditar sent tota una hora en silenci i això, res, no? Doncs jo sóc molt d'investigar primer i després provar-ho. I això crec que pot funcionar amb molta gent que es tira enrere. Crec que em sembla interessant. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. De res.